El 2008 també va significar un any de crisi pels consumidors. L'any passat, els consumidors van veure com la crisi econòmica afectava especialment els nostres drets, augmentant el nombre de queixes i denúncies. Tot i aquest increment de reclamacions, no es van produir grans col·lapses, com els problemes i retards de Renfe el 2007, provocats per l'arribada de l'AVE a Barcelona, o la vaga de treballadors de l'aeroport del Prat el 2006, que va provocar greus problemes al sector turístic. El director de Consum, Jordi Anguera, va presentar el passat 20 de maig la memòria anual de l'Agència Catalana de Consum. Anguera va destacar que el 2008 els consumidors hem estat més exigents, exercint més els nostres drets. Detectem claríssimament un augment de l'exigència com a consumidors catalans en aquest últim trimestre del 2008, primer del 2009. Reclamem molt més, consultem molt més, demanem molta més informació sobre quins drets tenim i això és un fet molt positiu en un moment econòmic complicat. És de les poques coses bones que té aquesta situació, que ens tornem més exigents i exigim el respecte als nostres drets a través de la reclamació i la denúncia en matèria de consum. El sector de la telefonia és el que va rebre més reclamacions, superant les 3.000 denúncies ciutadanes. A més, una de cada 4 consultes són sobre serveis de telefonia i internet. Si voleu reclamar per internet, només heu d'entrar a consum.cat i fer clic a Reclama.